Al marc del dia 22 de febrer, dia de la diferència salarial entre dones i homes en el mercat de treball, des de la UGT de Catalunya hem elaborat un informe. En aquest informe posa de manifest que una vegada més, un any més, la bretxa salarial entre dones i homes és més ampla. Avui tenim una bretxa salarial del 26%. És una bretxa salarial del 26% que resulta de la mitjana entre el sector públic i el sector privat. El sector privat té una bretxa del 29,3% i el públic té una bretxa del 15%. És per aquí que la mitjana surt d'un 26%. Per què tenim aquesta bretxa salarial dintre del mercat de treball? Doncs inicialment és perquè les dones estan allà en aquest lloc de treball o aquests sectors de treball més feminitzats on la remuneració és menys remuneració. I per altra banda és per la segregació que tenim en l'àmbit de la reclassificació professional o trajectòria professional que portem dintre de les empreses. Les dones són, avui per avui, les que portem en exclusiva la conciliació. És per tot això que hem d'anar cap a treure tots aquests intents que tenim a la nostra societat. I per això demanem des de la UGT de Catalunya, per una banda, polítiques de transversalitat de gènere, hem d'erradicar aquesta bretxa salarial a través d'una llei de transparència salarial, més polítiques d'igualtat, plans d'igualtat a les empreses grans i petites, perquè les petites han de tindre també les seves mesures d'igualtat, tant en el sector privat també com en el sector públic, i també hem d'estar treballant amb els estereotips de gènere, que són els que avui per avui ens estan també fent retrotrair en aquesta situació.